Antonio Barceló. La de temperatura ha estat la primera prova que els 190 examinats han hagut de passar avui. Són 173 homes i 17 dones les que avui han hagut de posar a prova els seus coneixements en cultura general per aconseguir una de les 15 places que s'ofereixen per a policia local de Torredembarra. S'esperaven 250 aspirants, malgrat que finalment una seixantena no s'han acabat presentant a la prova. Abans d'entrar a la pista del pavelló municipal Sant Jordi ja estava tot a punt. I mentrestant, a la porta, cua, nervis i expectació. No és la primera convocatòria a la que me presento de policia, doncs ja ho portem tot preparat. Bé, sempre hi ha nervis, o sigui, sempre. No cal mentir amb allò. Doncs he fet molts tests i moltes notícies, sobretot perquè és actualitat, i preparant-me al màxim possible. Tranquil·lament un anyet has d'estar un anyet mínim. Però com normalment també ho posem a altres puestos, doncs al final vas rodant i vas agafant-ho tot. És hora de que les dones comencem a entrar en els cossos, no de policia, sinó de tot arreu. Aquestes proves arriben després d'una llarga odissea en el cos municipal, un cos que compta amb una plantilla orgànica de 42 funcionaris, tot i que a hores d'ara n'hi ha només 31 en actiu. D'aquests, un 15% són de caràcter interí, un dels motius que ha portat en alguns períodes a la manca de personal necessari en el dia a dia. Conflictes que hi hagi pogut haver amb la policia local, uns són de caire laboral que s'ha anat solucionant sobre la marxa i uns altres són d'altres caires que també s'estan solucionant. Aquest és una part de la solució i, de fet, fins que no hi hagi una plantilla consolidada i operativa, sempre hi pot haver alguna necessitat d'ajustar acords o convenis. Entre d'altres, els i les aspirants havien de conèixer la data prevista de les properes eleccions al Parlament de Catalunya, el nom de l'actual president dels Estats Units o quines farmacèutiques són pioneres en l'elaboració d'una vacuna contra la Covid-19.